Hola Lutra, soc la Tracy Hunt i avui farem l'experiment de la cursa de peixos. Així que prepareu el vostre lap i comencem! Per fer aquest experiment necessitarem retoladors, tisores, cartolines de colorinxis, una mica de sabó, una pipeta i un recipient allargat. Quasi me n'oblido. També necessitarem aigua. Per començar l'experiment hem de dibuixar tot de peixos en aquestes cartolines. I ara el retallem. Good, ja tinc els meus peixos retalladets. Doncs ara omplirem el nostre recipient allargat amb aigua. I crearem la pista d'atletisme dels peixos. Preparem el nostre sabó, la pipeta. Ara col·loquem els nostres peixos aquí sobre de l'aigua, superfície sense que s'enfonsi. I mireu què passa. Agafem sabó amb la pipeta. I quan afegim sabó a l'aigua els peixos comencen a córrer? Us llegeixo. Xusilutres! Us en recordeu de l'experiment de la cursa de peixos? I ja heu descobert per què passa? Doncs mireu, la cursa de peixos passa perquè l'aigua té com una pell, com nosaltres. I això en diem tensió superficial. I aquesta tensió superficial, quan hi afegim sabó, es trenca. Llavors, què passa? Que els peixos estan flotant en aquesta pell, en aquesta tensió superficial. Quan hi afegim sabó, trenquem aquesta pell, aquesta tensió superficial, i per això els peixos comencen a moure's en direcció contrària on hem afegit el nostre sabó. Xusilutres!